Ei, molt bones a tots, benvinguts en un nou vídeo i nou episodi del Pokémon Iberia. I per on ens havíem quedat estava bastant dèbil, tenia tots els Pokémon bastant tocats. Així que fora de càmera vaig decidir tornar enrere i tornar a recuperar tots els Pokémon i tornar. Així que ara mateix estem... Aviam, que això no va... Ah, clar, fallo meu. Vale, pues com veieu aquí tenim els Pokémon aquí, els tenim tots sencers. I pues som-hi l'altre cop, que vam veure que teníem que... haurem de lluitar contra aquell tio sí o sí. Un rata, hosti, un rata del 17, ja podria haver sortit abans, no? Hosti, sí, tem, pues picotazo. Aviam, vinga, som-hi. A veure si podem arribar d'una santa vegada a València. Que havia anat a Barcelona. Ah, sí, és veritat. Entre el vídeo i vídeo s'ha actualitzat i ara està la versió 1.18, crec que és. Ara no sé quina versió és, però és la que acaben 18, o sigui, l'última versió i la més actual. No he pogut descobrir què és el que ha canviat, però crec que fins passat València no és quan comencen a haver-hi les coses que s'estan canviant, així que en principi hauria de ser tot el mateix. Un Kakuna tipo bicho, super efectivo contra el tipo... No és super efectivo en volador, així que... It's easy! Vinga! Què més? Aviam, som-hi, som-hi, som-hi! Hola, tio, per anar... Vinga, ara farem la catxa. No, això no ho havia vist mai. Ja tens un Metapod, anda que... Fortaleza! Ah, no tinc cap en fortaleza, no? Ja està, home. Ja fot un alboroto, ja està, home. Vinga, Gorutza... Oh, que gust fer un atac i treure-li mitja vida de cop. Estàs muntant un alborot, eh? Alborot. Vinga, a l'avió ja l'entrenaré fora de càmera, quan arribem a bon port, mai més ben dit. Ah, sí. Vale, anem a... Ah, és que... Venonat... Ah, Venonat és tipus bitxa, sí. Anem a treure el Shabalma, que per cert, gràcies, que has sortit, has comentat una cosa dels meus vídeos en el teu vídeo del teu random logo, com collons es digui això, no? Magnitud, magnitud 7. Espero que puguis capturar el teu... a tu mateix, et puguis capturar a tu mateix en el joc. De moment sembla que no em surt l'error d'això dels atacs, que es veu que no em deixa moure'ls. Així que... Oh, venenoso no! Hòstia! Hola i Déu! Ja està, adeu-siau! Ja està, Shabalma serà un bon... Serà un bon Pokémon per tenir-lo a l'equip. Un pares! No, és que no vull que tingui... Ai, merda! Volia picar tu sí! No, que si li traurà la tirada... Morirà? Morirà? No morirà? Però... Tipo bicho? Ara... No és tipo bicho? No sé, però ja no m'arrisco. Hem de treure la Roruzza, que li faci un bon picotazo, eh? I així el farà fora. Està al nivell 20, poca broma, eh? Hauré d'entrenar bastant. Vinga, som-hi. No! Per anar amb presses. Un picotazo, que és molt efectiu. Oh! Tan efectiu que el mato d'un cop. Roruzza, això... Bucle arena. Bucle arena. Tendrà un remolino d'arena de 4 o 5 turnos. Home, estaria bé, i per fotre-li el picotazo venenoso estaria bé.
favor, té fúria. No, anem a treure el micro de forma venenosa, no? És el que quedaria millor. I el número 22! Confusió! Sí. Bueno, anem a fer el plac a fer fora. Per fi, un atac de tipus psíquico. No, ara ho faig al revés. Quina gràcia. No, fora, no tinc ganes de lluitar. Vull arribar a València. No sé, ara. Veieu què ens trobarem a València? I quin, quin líder i quin entrenador i això, aviam. Vinga, som-hi. Però quants Pokémons té aquest, tio? Ah, vale, aquest és el que havia començat a marcar. Anem a posar confusió, va. Ah, és superefectiu? Sí que com mitjà? Bien, per fi. Fora. Oh! Hòsties! Que evoluciona! Que evoluciones! Xavalma, que evoluciones! Un Salash. Va, va. Evoluciona ràpid. Salash, que em marejo. Toma, Salash. Que xachi. Ah, nef. Ai. No vull lluitar. No sé si tinc un repel·lent o alguna cosa rara. Ah, vale, pensava que no escapava. No. Oh, tinc un antídoto. No. Ui! Ui! Què passa? Hòsties! Què és això? Això és nou. Qui és aquest tio? Vale, o sigui, m'estic amagant, però m'ha pillat. Hosti, però què t'escondes? Equipo Gaviota? Equipo Gaviota és una organització caritativa i sin ánimo de lucro que busca una Iberia mejor para todos. Supongo que también estás interesado en alistarte. Ya que yo soy más de Pablemos. Tío, no me rayes paso. No tienes amigos, déjame en paz. Venga, no. Equipo... ¡Hostia, el PP! No, no, no. No, hostia, ahora grito, joder. Bueno, PP. Hola, esa... La skin es la del... La del Giovanni, creo. Un bobuso. 24, ¿eh? Al loro. Tipo psíquico. Un hipnosis primer. I... Ah, no, que falles. No fallis. Està... Ai, por velo sagrado. Un canvi d'estadístiques. Jo, pues fins aquí 3 torn res. Pues anem a fotre un alboroto. Bueno, alguna cosa li faig. LOL! Però com l'ha baixat tant? Hòsties! No, no, anem a fotre canya amb el Wolfgang, hòsties. Anem a fotre el Pau, mira, un mordisco de tipus psíquico. I fora, bye bye, hasta otro ratito. Manto espejo. Manto espejo. Hòstia, manto espejo, crec que li... Ah, és el... Li retorna... O sigui, retorna l'atac al doble del tank que li he fet jo. Per això m'ha matat tan ràpid a la R12. Hòstia. Un Squirtle. Un Squirtle. Va, però segur, és que... Supersónico, puño, puño. Es que no tengo ataque.
No, anem a deixar el power. Un escut del 23. Bueno. Pues anem amb mordisco tot el rato. És l'únic atac que li trobo bé. Ah, això ara succedeix, fantàstic. El equipo gaviota. O sigui, l'equip Gaviota i l'equip Pablemos, que suposo que deu ser el PP i Podemos, Pablemos, quin xiste. No. Que raro, hosti, això sí que interessant, aviam que ens trobem a València. No puede ser. Ah, pringat. Vas a dormir, pero te recuerdo que somos legión, cientos de gaviotas dispuestos a todo, así que más vale andarte con ojo. Vale, pues ja som enemics de l'equip Gaviota. Aquí no sé què hi haurà, així que anem a guardar. Per si les mosques. Estoy preocupado. Mi marido, profesor Hilario, ha ido al Mercadona de Valencia y no ha vuelto. ¿Puedes ir a buscarlo? Te lo decíamos. Ah, juego. Pensaba que me curarías los Pokémon. ¿Puedo curar los Pokémon aquí? No. ¿Y aquí puedo curar? No. Un ordenador. Petas.com. Vale. Vale, sí, sí. ¡Ay! Un mapa, anem a mirar. ¡Ey! No va el mapa. No va la hora. No puc... Nah. Pensava que era per curar els Pokémons. ¡Ay! Hem arribat a València ja. ¡Oh! Hòstia, tio. I per aquesta distància no vas tot? És que... Hòstia... Què hi ha aquí? Què hi ha aquí? Mare de Déu, senyor. Sense comentaris. Vale, anem a investigar aquella... Que bo. Corte? Tenim corte? No, no tenim corte. Vale, a sobre hi ha dos objectes, flipa. Ei, aquí? Yo creo que en un par de meses más aquí tendremos todo el dinero suficiente como para jubilarnos. ¿Qué haces pidiendo? ¿Ese es el equipo Talante o del equipo Pablemos, no? Fuera de aquí, mocoso. Vale, ya saben que está el equipo Gaviota, el equipo Pablemos y el equipo... Ahora no me recuerdo. Las Bahamas tomándose un ron cola en una hamaca. Vale. Se le queda la entrada para el estadio. Mestalla. Profesor, no suele hacerle daño después de la información. Podemos encontrarlo. Usted ya sabe, no lo está ocultando. ¿Tú quieres aquí largo? ¿No es alguna cosa para menjar? Vale, mira, le he donado de euros. Vale, pues yo busco el centro Pokémon. ¿Dónde está el centro Pokémon aquí? ¿En serio? Hostia, ¿en serio? Anem a fer una prova, anar. Anar, que se muera, anar. Aviam. Sí, tinc... 5.000... Vale. Vale. Joder, ara he de pagar tot això. Pagar, aviam. Pago de veritat? Hostia, sí, pago de veritat. Que fort! Ep! Anda! Això no ho havia fet mai encara. Uiiii! Ara no m'agrada que no surti el text aquí. Ah, sí, mira la manga. Estem aquí ara. No surt el text. Ràdio? Després fiquem la ràdio, que en primer hem apurat. Sí. Tintintint. Ep! Vale, va, som-hi. Vale, tenim tots els Pokémon curats, estem a València, bla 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 bla. Anem a investigar aquella per aquí. Aquí no hi ha res. Allà està per sortir a la ruta. Cap a Barcelona, eh? Allà cap a Barcelona. Vale, doncs anem a parlar amb tot Déu. Este no se tiene que pagar hasta cagar. Sí, no, no sé. Que és un normal fin de la cita. Opino que pino. Opino que pino. Vale, desde que llegó y llegó a Valencia, ha ido poco a poco, pero de todo hasta el punto de que tenemos que pagar para ir a la playa. Joder. Pagar para ir a la playa, flipa.
¿Y esto cuando lo queman? ¡Ah! Son las fallas. Lo de las fallas que es que chachi. Es la mejor horchata de chufa de toda Valencia. Solo... ¡Hollo! Vale, vale, voy a comprarla, va. ¡Horchata! Aviam, aviam que quien deixó donar la horchata. Botella de horchata de chufa de Valencia. A los Pokémon les encanta. Restaura... ¡Oh, mira esa tanta, eh! No está mal a ben. Chachi, vale, ¿qué ves? Le hemos mirado las casetas. ¡Hola! ¿Cuánta gente aquí? El domingo se mueve como la faena. ¿Vale? La paella no es avanzar a las dos y cosas. Eso pagué yo. Ah, vale, pues ya hemos venido, ¿no? Ah, no. Che, nano, si vas a la Malvarosa, lleva cuidado, está plagado de guiris. No sé lo que es la Malvarosa, no pagué igual que se lo pilló, pero bueno. Cazalla Mistela. Me quedas igual, estoy aquí fent el guiri. Vale, ¿qué més? Aquí ja està, mira, Mercadona. Què passarà? No t'agrada? Me la burra nova, fill de puta. Hosti, és que és raríssim. Primer que és raríssim això de llegir-me el català aquí. Segar-me a luz, a faena, a guarda d'acendado. Cosa, potser d'acendado, saps? Que passi ja està? No, no tinc ni idea, jo vaig a comprar ja. Buscando una dobladora de tubos, me manda que aquí no venden eso. Pues no. Ya ves que es el primer mercado de Cuba en Iberia, el dueño es de por ahí, el nombre procede Mercat de Dona. Mercat de Dona, en Valencia es el mercado de la mujer. ¡Ah! Vale. Ay, que ve que senta sabe idiomas. ¿Eh? Estas ensaimadas, después del 30% por estar caducadas. Ah, vale. Ah. ¿Son los mismos personajes que el Mercadona de Murcia? Vale, yo no traigo aquí al marido de la tía aquella. No sé dónde estará. A mí, ah, claro, que es aquel, ¿eh? Que soy tonto. No dejamos marchar hasta que nos diga lo que necesitamos saber. Tú, lo que debes de una conversación entre adultos, fuera. Vale, pues, no sé. Vale, Mestalla, ¿eh? Mira que ya Mestalla, ¿eh? No tienes acceso. Vale, y aquí... La ciudad de las artes y las ciencias ha sido privatizada para conseguir la mayor calidad y confort en las instalaciones. Para acceder has de pagar la entrada más una comisión que asciende... ¿En serio? O en efectivo o en sobre. Entregar sobre vacío y engañar. ¿Reviso o no reviso el sobre? Lo reviso. ¡Hala! Joder. Joder, ahora me voy a pagar el de eso, hostia, mierda es de eso. No me gustan grandes, ¿qué te crees que es largo de aquí? ¡Jope! ¡Te trampan fuera! No me importa, lo importante es el interior, ¿qué estás mirando largo? Lo siento, nano, pero mi jefe ha encargado gran labor. Por favor, ¿qué vocabulario? Que ya no aquí. ¿Así no es gimnasio? Gimnasio Rocosio de Valencia, el de gimnasio Rafa Mora. ¿Rafa Mora? ¿Quién suena Rafa Mora? No sé qué es, el de Alberto. Ah, eso es lo que es un torneo para algo, yo pues no, ¿qué será? ¿Qué es eso? ¿A dónde crees que vas? ¡Hullo! No sabía que iba a lluitar. La vida de Ignacio, Hollywood. ¡Ay, con mola! Me encanta. Ay, pues a luchar y le hacemos un picotazo. ¿Le afecta tipo agua? No sé. Voy a probar. Dale, no me voy a quedar en casa. Ah, no hay para res. Pues está 26, ¿eh? Habría de entrenar a los Pokémon. Mala mía. ¡Fuera, fuish! Tío, me ha tret mitja vida. I no li trobo res, ja veuràs. És que, pues hipnosis. Paràlisis? Sobre paràlisis, és que té la tela marinera. Luchar... I anem a fer confusió. Confusió!
que no li baixo res, no ha canviat la veu. Va, anem a arriscar-nos el debat a gravar. Vinga, això va, a part que està dormint, anem a fotre un bon atac. I fem rapidez. Ah, cop de fúria, no. Sí, va, cop de fúria. Veiem què tal li afecta. Li afecta? No li afectarà? No li afectarà? Bueno, li he fet cop de crítico. Però com que cop de fúria va augmentant la força des de que... Ai! No, jo no he fet res. Pensava que li faria més mal, però no, al final sembla que no. Si no és... Hola! Però me'ls paralitza tot el rato, això? Com que no, eh? Tangela. Tipo planta. No sé si fer-li magnitud. Va, anem a fer-li magnitud. Ai, no. Super efectivo. Cagada. Chaval, ho sento. Bueno, després et reviveixo, que no passa res. Va, anem a treure l'avió. Espero que no la matin altre cop. És que estan al 26 tots, eh? Que és un... tot. Picotazo. Ah, bueno, fet atadura, no passa res. Va, anem a provar l'horxata. Hola, noia, no fa nada d'això. Bueno, és igual. Ah, no pots fer perquè estic paralitzat. Va, quina intel·ligència artificial, que no... que no vull fer això, jo. No ho sap. No ho sap. Mega agotar, no sé, com si... Bé, por ahí, no? Picotazo! No li trec res. Ai, picotazo, vinga, va. Aquí guardaré ja... Acabo el combat i acabaré, perquè és que si no... Estant tot el rato hauré de fer entrenament puro, puro i duro. Joder, és que amb Megalotar no em deixa fotre res. És super efectiu i ja està, no fa res més. Ja no fotré mossis, així no vol fotre res. Però bueno, que no és... no pots. Però per què falles? Gnosis! Ara falta dura, joder. Hòstia, quina merda... Quan els combats són així, no surten com han de sortir. Gnosis! Gnosis! Bien, per fi, oh! Menos mal. Ah, que la fadura encara fa. Pues mira, va ser l'altre cop i anem a fotre-li... Medicina. No, no. Medicina, como nada. O sea... Vale, ja tot no està tot recuperat. Atadura encara? I em treu 10. És que poca broma, em treu bastant. I a sobre se despierta. Un moment, que pesado, que no pots. És que la intel·ligència artificial d'aquest joc és bona, però hi ha moments que no. Mega agotar, és que... Això que recupera, és que recupera vida, no, això no. Anem a fotre en confusió, a veure si li fa més atac. En comptes d'un atac psíquic. Hay un atac físic o un atac psíquic. Bueno, es el golpe crítico. Algo es algo, ¿no? He d'entrenar, capturar més Pokémon i tornar-los a entrenar. Això va molt lent. Confusió, vinga, va, som-hi. És que al final a l'11 acaba...
acabarà debilitada per això. Acabarà tots els nassos. Et tornarà a baixar el 5, ja veuràs. Bien, per fi! Oh, que sigui l'últim Pokémon, sisplau. Oh, menys mal. Fora, va. Bueno, pues crec que em posaré a descansar aquí i ho deixarem pel pròxim episodi i ara sí que hauré d'entrenar bastant perquè estan ja, els hauré de pujar al nivell 30 tots perquè si no anirem malament. Que guai les sombres, està molt ben fet. Anem a veure què fot aquest. Estic esperant que vagin aquí per poner-me recoso. Vale. Bueno, pues senyores, senyors, youtubers, catalans i de tot arreu, pues ja estem a València, ara tocarà entrenar i ens veiem al pròxim episodi. Apa, adéu!